L'Ajuntament de Cardedeu ha obert una convocatòria de subvencions per a empreses que contractin persones aturades majors de 45 anys o bé que hagin realitzat un curs de formació per l'ocupació al mateix Ajuntament. Es tracta d'una iniciativa local gestionada des de la Regidoria de Desenvolupament Econòmic i subvencionada pel Programa Complementari de Foment de l'Ocupació Local de la Diputació de Barcelona. Són uns diners que ens arriben via Diputació de Barcelona, són pel que normalment es diuen els plans d'ocupació de la Diputació, on normalment es contracta personal, es contractava personal és el que fan la majoria d'ajuntaments, i aquí el que fem és oferir-ho a les empreses i estem fent una cerca de necessitats, estem intentant detectar quines necessitats formatives tenen les empreses perquè poguéssim fer una formació que obri oportunitats i després la contractació. Això seria l'ideal. L'objectiu és que les empreses contractin a majors de 45 anys. Per què? Perquè moltes vegades la gent el que ens diu és que a partir de certa edat ja no ens miren els currículums, és que jo estic qualificat però no em donen l'oportunitat que em coneguin. Si una empresa em conegués segurament jo tindria possibilitats de treballar en una empresa i ens sembla que això el que fa com a administració pública el que fem és obrir portes a aquestes persones que a priori tindrien més dificultats. La subvenció rebuda per part de la Diputació es dividirà en dues convocatòries, el 2017 i 2018. Per tal que els empresaris es puguin beneficiar d'aquestes subvencions, els contractes han de ser de com a mínim el 50% de la jornada i mínim de 6 mesos de durada. La presentació de sol·licituds finalitza el proper 31 d'octubre. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament busca afavorir el desenvolupament econòmic local, impulsant polítiques de dinamització empresarial i de diversificació econòmica i també d'integració laboral.